Cau un obús al mig d'un torrent. Vora un bosquet se sent el soroll de les granades en esclatar. Darrere una casa, vora uns arbres, podem sortir a la carretera. Noves ràfegues de metralladora. El lloc, rocós i ple d'amagatalls, proporciona bones posicions per als fusellers. Carrego les cintes de les metralladores. Nous trets de fuselleria. Se senten explosions de morter. A terra veig unes grans tenalles per tallar filferro empuat. Arriba l'esclat d'un altre projectil. Contesta un fusell. L'artilleria es deixa sentir de nou. Entre una nova fogonada i l'explosió, de boca terrosa, penso que m'ha arribat l'hora. S'inicia foc de fusell metrallador des de les nostres línies. Al firmament amb lluna es veu una resplendor de foc. Un soldat es parapeta en un marge amb el fusell metrallador. S'aixeca una gran fumera als contraforts de la muntanya. Per terra, càpsules buides de fusell. Se sent pudor de sofre. El comissari mira el rellotge. Morters de més calibre entren en joc. Miro en direcció al bombardeig. Ratlla al límit un murallam de roques, enmig d'una gran vegetació, on es veu el flamejar de les canonades. Les metralladores davant nostre disparen sense parar. Per terra hi ha cossos carbonitzats. Se senten trets de fusell i el xiulet de les bales. Les descàrregues dels nostres són intenses. Recullen un ferit gemegós amb una llitera. Una altra descàrrega de metralladora. Noves explosions de morter i granades de mà. Ha estat suspès el foc uns moments. La pausa del tiroteig continua. El cel comença a clarejar. Però els daus no han canviat pas.